Jo, com a infant, tinc dret a ser definit com a fiat o fieta. No s'ha discriminat per sexe, raça, cultura, capacitats, llengua, religió o situació econòmica. Que les autoritats decideixin allò que sigui millor pel meu desenvolupament i benestar. Que els governs i les autoritats garanteixin i facin complir els meus drets de ciutadella i arreu del món. Que es respecti a la meva família i responsables de la meva educació que m'ajuden a exercir els meus drets. A la vida, a la meva supervivència i a desenvolupar-me com a persona. Ser registrat i rebre un nom, una nacionalitat, a conèixer els meus pares i a ser cuidat per ells. Que les autoritats protegeixin la meva identitat, el meu nom, la meva nacionalitat i les meves relacions familiars. Que no em separin dels meus pares, si no és pel meu bé, i que pugui tenir contacte sempre amb ells. Que si no visc al mateix país que els meus pares, ens puguem trobar a un lloc o l'altre. No s'ha traslladat ni retingut de forma il·legal. Opinar sobre aquelles coses que m'afecten. Dir les meves opinions i rebre i difondre informacions sempre que no facin mal a altres. Ser lliure en pensament, consciència i religió. Associar-me a crear associacions i reunir-me amb altres fiats i fietes lliurement i de forma pacífica. Tenir una vida pròpia, a la meva privacitat, intimitat. Rebre informació adequada des de qualsevol mitjà de comunicació.
Que els meus pares m'eduquin de forma adient pel meu desenvolupament i que l'administració els acompanyi quan ho necessitin. Estar protegit o protegida del maltracte, els abusos i la violència. Ser protegit i ajudar per les institucions si els meus pares no poden cuidar-me. Que es tingui en compte el meu benestar per damunt de tot en cas que sigui adoptat. Que les autoritats em protegeixin en cas que hagi de sortir del meu país com a refugiat. Ser atès de forma adequada i adaptada a les meves necessitats i capacitats particulars. Estar sa en tots els aspectes i que m'atenguin quan estigui malalt. Que me facin un bon seguiment, en cas d'estar internat en un centre especialitzat. Que la meva família tingui ajudes si no podem cobrir les nostres necessitats bàsiques. Tenir garantit un nivell adequat de vida pel meu desenvolupament físic, mental, espiritual, moral i social. Poder anar a l'escola i formar-me des de petit, i que el tracte per part del centre sigui respectuós. Que la formació que rebi m'ajudi a ser una persona respectuosa, responsable i pacífica. Ratllar amb la meva llengua i viure segons la meva cultura i religió. Jugar, descansar i xalar. Anar a escola i formar-me i a no fer feina fins que sigui gran. Estar protegit de les drogues il·legals i del tràfic de drogues. No ser explotat, abusat sexualment i emprat per activitats pornogràfiques.
No s'ha venut ni segrestat. No s'ha explotat a cap nivell. No s'ha torturat ni tractat cruelment. I si he comès un delicte i he d'anar a presó, que sigui a un centre adaptat per menors i en cap cas imposar-me pena de mort ni cadena perpètua. No s'ha reclutat com a soldat si estic en una situació de guerra. Que s'ocupin de mi per ajudar a recuperar-me en cas d'haver patit maltracte, explotació, abandonament o una guerra. Defensar-me amb totes les garanties si som acusat i que els tribunals me donin un tracte adequat a la meva edat. Que m'apliquin la llei més favorable en cada circumstància de la meva vida. Conèixer tots els meus drets com a fiet o fieta.